El que fem ara és marxar directament cap a la redacció d'informatius. Allà ens espera l'Anna Rovira. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I recollim unes queixes d'un col·lectiu laboral perquè la plantilla de l'Hospital Germans Trias i Pujol afirma que està esgotada. Sí, així ho diuen el sindicat IACATAC, entrevistats aquest matí, aquest mateix dijous al Badalona Matí, que defensen que uns 300 treballadors estan de baixa, ja sigui per la Covid, per estrès o per alguna altra patologia. El sindicat, a més, explica que un 60% de la plantilla tenen contractes eventuals o són interins que ocupen una vacant. Segons el sindicat, la situació actual els està portant alguns d'aquests treballadors a haver de doblar torns o no poder fer vacances o agafar-se els dies personals quan toca. Afirmen que aquesta sobrecàrrega de treball recau sobre les plantilles ja minvades per les retallades en salut que es van fer durant l'any 2008. Asseguren que fins i tot hi ha companys que han decidit deixar la feina per les condicions laborals a la qual estan sotmesos. Amb el tema de la pandèmia s'ha empitjorat clarament. I amb la situació que tenim, hem de tenir en compte també que nosaltres tenim sobre la plantilla de l'hospital que més del 60% de la plantilla és plantilla que és inestable, o sigui que són gent que tenim que és o bé eventual o bé gent interina que ocupa una vacant fins que aquesta vacant no surt a concurs. O sigui que a part de la inestabilitat de la plantilla, la situació en què treballa, ara té més acumulat el tema de la Covid. O sigui que és un cúmul de situacions. Déu-n'hi-do, quina pressió. D'altra banda, Anna, l'hospital sí que ha fet un comunicat matisant alguna de les dades que s'han dit a l'entrevista. Sí, per exemple, ell parlava de 300 treballadors, doncs des de l'hospital se n'haurien confirmat 148 que estan actualment aïllats per la Covid. També afirmen de l'hospital que han augmentat en un 23% la plantilla respecte a l'any 2019 i que malgrat les baixes sempre s'han mantingut les ràtios de seguretat que hi ha estipulades per pacient. Sobre canvis de vacances o jornades dobles, l'hospital afirma que es paguen segons estipula el CatSalut. I d'altra banda, canviem de sector perquè els restauradors es mostren contents, es mostren satisfets, Anna, perquè a partir d'aquesta mitjanit ja no farà falta el passaport Covid per entrar als establiments. Sí, consideren que aquesta mesura, pel que fa a l'àmbit que els pertoca, l'àmbit de la restauració, era ineficaç. Per exemple, aquesta mateixa tarda hem anat a visitar el Cafè de les Antípodes i consideren que aquesta mesura imposada pel govern de la Generalitat és efectiva per impulsar la vacunació, però no en el cas de restaurants, perquè diuen és poc útil. Amb tot, admet que els clients han estat molt comprensius i complidors en tot moment, exceptuant casos puntuals. Estàvem d'acord sempre i quan això generalitzés segurament altres àmbits i que se'ns expliqués exactament quin era l'objectiu final que es buscava. Hauria sigut molt millor que senzillament la Generalitat hagués dit mira, cal impulsar davant d'aquestes noves onades de Covid, cal impulsar aquesta nova vacunació i aquest és el mecanisme utilitzat. Ara, de fet, tiren enrere la mesura i no ens estan explicant bé això. I han dit alguna cosa, Anna, de com s'ha gestionat, no des de la Generalitat, sinó des del govern local? Sí, de la Generalitat, doncs, han fet aquesta crítica de la poca utilitat d'aquesta mesura pel que fa als seus negocis i pel que fa també a l'administració local, doncs, també els han tocat una miqueta el crostó perquè asseguren que el seu sector està molt decebut per com s'ha gestionat tot el tema de la Covid per part del govern de Badalona. Consideren que en aquests 2 anys de pandèmia s'han sentit i s'han trobat desemparats i que ja han perdut la fe en l'executiu badaloní. I precisament ahir coneixíem, en un altre aspecte, en un altre camp, coneixíem la proposta del govern cap en relació a la MOPA. Avui el que volíem era parlar en part del veïnat. Sí, sempre parlem, quan surt el tema de la MOPA, parlem del que vol l'Ajuntament, però també ens fem ressò del que vol el veïnat d'aquesta zona, que gran part d'aquest veïnat s'ha associat en el que es coneix com la plataforma Parc de la MOPA.
una plataforma creada per defensar la construcció d'una zona verda. Doncs diuen que no veuen amb bons ulls aquesta actual proposta del govern, que passaria per deixar dempeus una part de l'edifici perquè diuen que es troba en un estat ruïnós. Reclamen un projecte consensuat, administració i veïnat, on l'espai verd sigui protagonista i permeti alhora la pacificació d'aquesta part del barri. Ni veuen viable el projecte del qual parla tampoc el govern, ni tampoc els convenç el projecte de l'AMB que presentava ahir el Partit Popular, tot i que d'aquesta darrera proposta sí que els agrada la idea de reurbanitzar i pacificar els carrers de Sant Isidre i Eduard Maristany. Tot i amb això, la plataforma apunta que la MOPA és només un punt negre més en aquesta zona, que ja ve afegida amb la falta de manteniment dels equipaments públics, com ara la piscina municipal Mireia Belmonte, l'escola Ventos Mir o la biblioteca de Can Canyador, que recordem-ho, porta 2 anys tancada. I d'altra banda, els darrers temporals, ja no ens en recordem, però fa temps que hi va haver temporals que plovia aquí a Badalona, van deixar a l'aire, Anna, com les restes dels enderrocaments de part de les construccions que hi havia, sobretot a la zona de la Barca Maria. Han començat ja les iniciatives o les obres o les actuacions, el que s'hagi de fer per retirar aquestes deixalles? Sí, de fet, si passeu per aquella zona veureu que la platja sí, ha reculat moltíssim, però és que hi han aparegut tot de construccions, fins i tot hi ha trossos de murs fets amb maons, aquí ho esteu veient. Doncs durant els propers dies, si hi passegeu, veureu tot de maquinària treballant en aquesta zona per treure tant de la sorra com de dins mateix de l'aigua restes d'aquestes edificacions antigues. Què era? Doncs banys que hi havia a aquesta zona i que van ser enderrocats als anys 80. L'aigua va avançar, les va engolir i va deixar la platja més estreta. Però què ha passat amb els darrers temporals? Doncs que els ha tornat a deixar al descobert. Aquestes maquinàries són de la demarcació de costes, que depèn del Ministeri, i les ha començat a retirar, el que suposarà també talls parcials del passeig marítim al seu tram final, però que a la llarga també significarà un benefici, perquè aquestes construccions n'hi ha alguna que té molt mala idea per la seguretat del banyista. Jo crec que ara fem un darrer apunt d'esports i ho fem per parlar de la Penya, que ja és líder del seu grup de l'Eurocup. Sí, gràcies en part per la seva pròpia victòria i a Hamburg, però també per la derrota del Partizan a Belgrat. El Joventut va superar ahir a l'Hamburg a Alemanya per 75-92. Els verdinegres es van sobreposar a un inici que havien fet força dolentot, perquè van començar perdent de 12 punts de diferència. La clau va ser el tercer quart, quan els verdinegres van fer una defensa impressionant. El tècnic Carles Duran és conscient que les expectatives són bones i poden acabar sent primers de la fase de grups, tot i que aquest no era l'objectiu inicial. Ara els verdinegres no tenen temps per descansar, ja que d'Alemanya van directes a Madrid per demà disputar el partit ajornat contra el Fuenlabrada. Si la Penya guanya aquest enfrontament, serà cap de sèrie de la Copa del Rei. I finalment, una altra bona notícia. Guillem Vives, que ha estat una setmana fora de combat perquè va ser positiu per Covid, ja ha pogut desplaçar-se avui a Madrid des de Badalona per reunir-se amb la resta dels seus companys i així poder jugar el partit de demà al vespre. Doncs Anna, moltíssimes gràcies per aquest resum. Que vagi molt bé. Igualment, bon programa. A partir de 2:15 torna